Fa 6 anys vam començar el projecte de la rondalla per a recuperar el tema de la música i ara la veritat és que som una associació de 40 persones, la meitat són músics, ensaiem 2 vegades a la setmana i la veritat és que és una miqueta una aposta sociocultural dins del poble on pot participar totes les persones que vulguin. Hi havia, diguem, 4 o 5 persones majors que encara se reunien en algun garatge per a tocar i a partir d'ahir van començar a reunir-nos, ens van animar a la gent jove a que m'emprenguérem els instruments i poquet a poquet hem començat a aprendre a tocar les cançonetes fins que, mira, el dia d'avui pues, tenim una rondalla ja consolidada. Avui estem representant el que antigament fèiem de tota la gent, perquè entonces no teníem llevadora, era obligat a llevar, ni havia que anar a la font, era un puesto de conversa, era un puesto on la gent se reunia, entonces la gent tenia que fer el sabó. I el sabó era sosa càustica i oli, no tenia més secret. Venien de tota la vida a ser rentar les dones i bueno, tenim a ser els sonaris. Avui no fer res més que pelar el pi. Jo vaig començar als 22 anys i vaig estar 40 anys no fent altra cosa més que això. 40 anys, tirant pins i pelant, tirant pins i pelant. 40 anys. Igualment se pelava tot en l'estral. Tot en l'estral, tot. I ara, pues, les maquinetes estes estalvien molta feina a l'estral, perquè això s'adelanta molt més, se patís molt menys. Ara no se fa molt, ara ja se fa més que tirar i derramar. I se l'emporten a la serreria. Peluts, perquè ja no en pela ningú cap, no els volen pelar perquè no rendís la faena, no rendís perquè la fusta no val res. Així podeu veure aquests tratges que estan fets en una tècnica que es diu tul, que està fet sobre un paper dibuixat i damunt vas bordant-lo. Igual la volcà, esta, que està feta per el naixement d'esta, que és la meva neta, major, i en després han fet palmito. Aquests palmitos estan fets igual, en després se duen i en aquestes varilles que estan fetes treballades a mà, ho apeguen i està fet. Això ho he fet jo, el demés és tot heretat. Són coses que tenien els meus antepassats i coses que jo he anat arreplegant. Avui he demostrat ahir partir una pedra, però no l'han tret bé, a vegades és millor. És una pedra, això és un component, si l'agarres bé, se trenca per on tu vols. I està sent anat una miquinya perquè està fastidiat de l'altra part. Això se fa calculant sempre la meitat del pes a un costat que a l'altre, perquè si a un costat tens més pes que a l'altre, entonces sempre se'n va al dèbil, com tot en la vida, sempre perd el dèbil. I pel costat de dalt és que feien la radial, això és un aranyat radial, altres no se feien, no tenien radials, feien un foraet i una cunya, ara és fàcil de fer això. I la pedra té com si fos una pell, és com les persones que tenim pell, però quan tu la marques ella trenca després. Després has de pegar les cunyes un colp a cada una, has de repartir sempre els colps, no pots pegar-li a una perquè no faria res. Has d'anar clavant-les poquet a poquet, cada una necessita un colp. Has de començar per una i acabar. I si veus que a un costat està més falla la pedra, li pega sempre el que és més dur i ja te marca l'altre. I l'altre cal que se perga, és igual. Si no tenen beta, són millors de partir que si tenen beta. Tenen beta, ja mane la beta. Se'n va per on mane la beta. La encina lo que hacemos es plantarla sobre un terreno calizo que tiene ya unas buenas características para la producción de trufa. Las ponemos unos marcos de 5x5, 6x6 generalmente, y los primeros años lo que hacemos es podarla, pasar el cultivador, cuidarla un poquito para que la plantita empiece a hacerse un arbolito, y ya a partir del sexto, séptimo año, incluso al quinto año, ya empezamos a coger las primeras trufas.
la trufa nace de la raíz, muy bien, de la micorriza que produce la raíz. Y necesitamos el perro para recoger las trufas en invierno, que es de la trufa que estamos plantando, que es la tubermanosporum, una trufa negra. Esta zona tiene muchas posibilidades porque yo creo que no hace tanto frío, aunque hace frío tampoco hace tanto frío, y las posibilidades son muy buenas. Es una trufa de mucho aroma y de buen tamaño y con una forma muy, muy regular, lo cual los franceses y ahora ya los chefs españoles pues valoran mucho. Hemos hecho un par de herraduras a partir de un par de pletinas. Hemos trabajado lo que es la pletina en el horno de forja. Coges primero la pletina, le embutes un centímetro para que la lumbre se quede más ancha y luego ya le haces los callos, que son la parte detrás del talón, así un poco redondeado. Y luego nada, tienes que hacer el ranurado, claveras y agujerearla. Això és rovellons i carabassa de fer pastissos. Això és cabello d'àngel. El rovelló és ara quan millor són. Ara quan, perquè fins ara així tot es cuca. Quan fa tanta calor, el rovelló se cuca més cara. Agarrem i fiquem la pa de matí, fiquem en una olla, fiquem aigua i la calfem una miqueta, després fiquem la farina, fiquem un poquet de llevadura i entonces la deixem que la pasta puja. En quan la pasta estigui puja, entonces ja agarrem en un paell, fiquem oli i entonces en una culler anem i fem les figues. Fiquem la pasta en un culler i una figa i fem figues i bunyols. Els bunyols és la mateixa pasta, el que passa que la pasta, que a una li fiquem figues i a l'altra no. Les fregim i després pues, les fiquem sucre per damunt i les traiem, que és el típic de ser Vistabella de tota la vida. Entonces era diferent a la fira, perquè era d'animalets, perquè n'hi havia molts al poble. Portaven ganao, bous, cavalls i machos. Feien pastissos. Molt bé, també. I rotllets ho venien allí. Sí. I entonces era més fira d'animals que no ara, com fan tendetes i tot això. Estem molt contentes perquè la gent els agrada molt i els moixen bones i com cada any... És típic d'ací, la gent va buscar-lo. Sí, una llàstima l'any passat. Pas xiquets i pa tots, però sí. Bueno, nosaltres a les 12 no m'ho quedai cap. L'havíem fet un poquet menys pel temps, perquè, clar, dic, a veure si es comença a ploure, què? Però a les 12 ja no m'ho quedai. Les han venut totes. Bueno, pues así hemos hecho una miqueta una representación de lo que era una carnicería antigamente. Y hemos volgut fer uns bolos, que es como unes pilotes tradicionals que se feien antes en les sobres de la matança, que portaven, bueno... Porten pa ratllat, gras, formatge ratllat i sang. Entonces, claro, diguem que se feia quan s'acabava tota la matança, pues de les sobres, que sempre hi havia pa ratllat, sempre tenies pa sec i sempre tenies sang de sobre i tal, pues, aprofitant i fent els bolos. Hem tallat el gras, hem portat sang, hem fet tot el mondongo, que així se li diu quan mescles tota la pasta, i després hem bullit els bolos, que normalment estan més bons al cap d'uns dies. Però bueno, avui hi ha gent que se n'ha portat, perquè com és una cosa molt tradicional, els recorda una miqueta el que ells feien antigament. He vingut a mostrar a la gent d'ací com funciona el món de l'abella. Comencem en febrer buscant la primavera de les flors que comença a Múrcia, després fem en abril, tornem a pujar les caixes, les ruscos, a Xàtiva i fem l'assar. A maig pugem a Vistabella i fem el timó. I ja passem així l'estiu i si tinguem sort a setembre doncs podem fer alguna cosa de mel d'espígol i una mel negra que és la de Carrassa, que és molt bona. I d'això, i després ja a setembre ja baixem, hivernem a Xàtiva, que és més càlid. Han portat els primers rus que va gastar l'home, que són, nosaltres diguem bucs, així crec que diuen arnes, i són de la pell de... són de corxo, és la pell de l'arbre, de les sureres. L'home va veure que les abelles estaven dins dels arbres i és el primer rus que va gastar. Biopinyagolosa començarem fa... Ara és la quinta campanya, començarem el 2011, promocionant sobretot la pataca de Vistabella i la tòfona.
però bueno, ara hem ampliat i ja, bueno, fem també bolets, fem també productes d'horta, fem llegum també i estem pues, ampliant aquest mercat. És cultiu ecològic, és cultiu de secà, que és així, bueno, pues, clar, en un lloc on depenem de l'aigua i no tenim forma de regar, pues és una bona idea, és tot cultiu de secà. I ecològic, i ara estem certificant-se en el Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, estem venent sobretot a la província de Castelló, i ampliant-se, bueno, venent també per la província de València, però sobretot a Castelló. És una pataca que té un sabor exquisit, és un sabor molt intens, per ser de secà, és una pataca que aguanta moltíssim, aguanta molt, perquè bueno, la cultivem, la plantem al Sant Joan i l'estem collint ara, i aguanta perfectament tot l'hivern, perfectament 4 mesos pot aguantar, 5 mesos pot aguantar l'aigua, i és una pataca que té molta, o sea, un sabor molt intens i molt especial. La fira, encara que avui no ha acompanyat el temps, és la fira d'oficis tradicionals i oficis antics, no? Del poble, que igual són d'este poble que de qualsevol altre d'alrededor. I un poquet avui el que hem tingut ha sigut les llevadores fent sabó i tal, les llevadores de tota la vida. Després a l'altra plaça han tingut el picapedrer i el ferrer i han ensenyat com fer les ferradures. El picapedrer ha partit una pedra i allí un poquet ha explicat l'ofici i també el pelador de pins. Després en el carrer Major hem tingut els embotits i ens han explicat un poc com se fa la conserva i tot això. I així a la plaça, que ja el temps ja no m'acompanya massa, els apicultors que ens han explicat un poc les abelles i tal. I després així darrere tenim la cooperativa, també els productes que estem ara des de l'Ajuntament també un poc recolzant. I el més bonic d'esta fira és just això, que tot el poble participa, la gent se treu les vestimentes tradicionals, després voluntàriament qui vol obrir la seva casa i fa una exposició allí de coses tradicionals, bé, productes o qualsevol cosa que tinga que veure en la temàtica de la fira. I pues, lo més bonic és això, la germanor i com tot el poble se volca en que este dia tot isca bé. Sí, lo important al final és això, que vinga gent, que puguem vendre tot el món els seus productes i que al final pues, siga, el poble siga atractiu i que també tota la cultura tradicional del poble se puga transmetre a la gent. I sobretot el més important per a nosaltres i algo que des d'ací promocionem molt és la nostra rondalla, on participa tota la gent del poble que li agrada tocar algun instrument i després també els balls tradicionals. Des de fa uns 6 anys fins ara s'han anat juntant la gent més jove, han anat agarrant els instruments i animant-se a portar la rondalla endavant. Perquè el que està passant també un poc en la nostra pues, cultura i tradició és que al final si no hi ha un relleu pues, se poden acabar perdent. Que más me alegre, como el cantar al que baila, y además de bailar.